Em van deixar 36 hores sense beure res. Tenia molta set. Em van pujar a sobre 2 homes corpulents. M'ofegava. Com que em movia molt, em van lligar les cames. Em feien molt mal i jo cridava i demanava que s'aturessin i no em feien cas. Em van posar els braços en creu i em van lligar, no em deixaven moure. Em van trencar 2 costelles. Vaig estar setmanes sense poder caminar. Em vaig dormir, no podia més. Em van tallar, jo cridava que no ho féssim, però em van tallar. Cridava de dolor i em fotrien bronca. I encara em deien que em relaxés. Em feien molt mal. Vaig tenir marques i blaus durant molt temps. Vaig estar durant 13 hores estirada a un llit totalment sola. No sé exactament què em van fer, però vaig necessitar 38 punts. Em vaig sentir el pitjor dels objectes. Doncs per mi va ser una experiència apassionant, el naixement de la meva primera filla. El teu part pot ser una vivència meravellosa. De fet, sempre ho hauria de ser. Fes-ho possible. Informa't. Per un naixement digne, dona llum. Associació Catalana per un Part Respectat.